cash in hand. I need love, I need life. I need a husband or a wife. I need to figure out what's going on inside. In the air, in the air. Everything I need is in the air. In the air. La persona que ens visita aquí avui al FICA és una persona que escoltem cada setmana a tertúlies radiofòniques, que veiem per televisió i que la llegim cada setmana a la Contra de La Vanguardia. Ell seria com el típic tiet que el dia de Sant Esteve ens regala uns canelons magnífics o que el dia del nostre aniversari ens porta un carrot cake, aquell veí perfecte. Ell és en Víctor Amela, una persona, un personatge, un periodista que ha rebut moltíssims guardons i que, per si no ho sabíeu, també ha estat professor. El que no volem és que ell ens suspengui ni que vosaltres us poseu a la nostra contra. Benvinguts, benvingudes al FICA d'avui. Víctor Amela, moltíssimes gràcies per haver acceptat la invitació d'aquest programa, del FICA. Encantat. Et faig la pregunta que faig a tothom, a cada convidat, a cada programa, que és una d'aquelles preguntes complicades, que no sé si t'han fet mai, que és qui és en Víctor Amela? Víctor Amela és fonamentalment un periodista. Jo cada any que passa me n'adono que soc periodista. És a dir, el que em mou, el que em tira, és saber coses per explicar-les, per compartir-les. I aquesta és la feina del periodista. El periodista és qui sap coses mogut per la curiositat i que, acte seguit, les comparteix a través de diaris, a través de la ràdio, a través de la televisió, amb la resta de la gent, de la seva societat. Soc periodista. Segurament tu com a periodista ets molt conegut pel tema de la Contra de La Vanguardia, no? És a dir, dius les paraules Víctor Amela i penses ràpidament en la Contra de La Vanguardia. Víctor, com és el procés de creació de cadascuna de les entrevistes que feu a la Contra? Mira, clar, és que fa 23 anys que la fem, 23 anys, ja? Sí, a mi m'ha fet molta il·lusió que ahir o abans d'ahir, em va escriure a l'Instagram una persona que no conec, una noia que es diu Pilar, i m'ha emocionat. M'ha emocionat perquè diu: jo vaig aprendre a llegir llegint les entrevistes de la Contra de La Vanguardia. Llavors, això et dà dimensió del temps que ha passat, perquè és una persona que té ara 28 anys i quan tenia 5, és a dir, fa 23, va començar a llegir les primeres lletres a La Vanguardia, no? I diu, i la meva mare, que té 98 anys, es morirà llegint la Contra de La Vanguardia. En fi, és l'afalac més bonic que m'han dit en anys. Jo després et faré un, Víctor, potser no t'emocionarà tant, però digue'm, perdona, digues. Com es crea? Responent a la teva pregunta, home, la mecànica, no? Com les fem? Bueno, a banda de que cadascun de nosaltres tres busca els personatges que li venen de gust, és a dir, ningú ens diu què hem de fer, ho fem per pura decisió personal. Després hi ha tot un procés de preparar l'entrevista, és a dir, llegir altres entrevistes que s'hi han fet a aquella persona o llibres que tenen a veure amb aquella persona o documentació sobre aquella persona per trobar de triar preguntes, trobar preguntes que no li hagin fet. Preguntes que explorin aspectes que no siguin coneguts. Aquesta és la gràcia, almenys per nosaltres. I a partir d'aquí ve tot el procés de quedar amb ell, d'estar-se una hora llarga conversant i després ja en la solitud del teclat aquest que tinc aquí davant ara, doncs endreçar tota aquesta informació, endreçar aquesta conversa per fer que sigui un diàleg amè, interessant,
com a lectura, no? A banda de que t'interessi més o menys el contingut o el personatge. I poder conduir el lector des de la primera pregunta fins a l'última resposta sense deixar-lo anar. Aquest és un repte que ens toca a nosaltres fer-ho bé. Com decideixes tu, Víctor, els personatges que entrevistes? Bueno, doncs mira, a mi què m'agrada? Doncs a mi m'agraden les persones del món de la creació, del món, per tant, de la literatura, de l'art en el sentit més ample, no? I persones que tenen visions del món una miqueta peculiars, no? O singulars o alternatives. Aquest tipus de persones són les que a mi m'atreuen. Llavors, jo les busco. I això ja va creant un perfil meu com a entrevistador, de tal manera que elles m'acaben buscant a mi. Sí? Aquestes persones diuen, home, al Víctor segurament aquesta cosa meva li pot interessar. Llavors hi ha aquesta retroalimentació, de manera que ens anem trobant persones del meu interès i que m'agrada endinsar-me amb elles. Per dir-t'ho d'una altra manera, tot el món de l'economia no m'interessa, tot el món de la política no m'interessa, tot el món dels alts càrrecs de les empreses no m'interessen. Llavors, aquests ja no em busquen. Ni jo amb ells. Per tant, tu acabes creant-te una bombolla, no? Una esfera dels teus propis interessos. I la gent que llegeix la contra ja ho diu, no? Jo ja sé que aquest personatge serà teu o de la Imma o el Lluís, perquè el perfil ja va quedant marcat amb el temps. Ara et faré quedar malament, Víctor. Quin és el personatge que més t'ha agradat entrevistar i quin ha estat el personatge que et faria il·lusió entrevistar però que encara no ho has fet o que ets conscient que no ho faràs mai? Home, il·lusió moltíssims. Per exemple, jo recordo haver demanat als meus companys perquè al principi teníem unes reunions que al principi havia d'arrencar la contra, no? I la manera d'arrencar era que feia unes reunions on fèiem llistes de personatges i els repartíem, no? I en aquella època ara ja no, ara cadascú es busca la vida, no? Es busca els seus. Però en aquella època jo recordo que els vaig dir a mi em faria tanta il·lusió tenir una conversa tranquil·la i relaxada amb el Vargas Llosa, no? Perquè era un autor que jo llegia en aquella època. Clar, imagina't quin privilegi per un lector de novel·les o per un cinèfil que mira cine o per un aficionat al teatre poder trobar-te amb la persona a l'artista, al creador que admires, no? Això la gent normalment no ho podem fer. Però clar, el periodista té aquest gran luxe, no? I sí, vaig contactar amb ell, estava en un lloc, estava en aquell moment en un balneari fent una mena com de cura d'aprimament, una mena de dejuni, i em va citar, em va acceptar. Llavors jo em vaig sentir molt important, estant una hora i pico xerrant amb Vargas Llosa. Però bueno, et poso això com a exemple de la il·lusió dels principis, no? A partir d'aquí, en les 2.500 entrevistes que porto fetes, doncs n'hi ha moltes que m'han fet molta il·lusió, no? I són sobretot això, del món de la cultura. I després, clar, m'agradaria, per exemple, fer una entrevista al Dalai Lama, no? Per dir alguna cosa, no? O algun científic que està ficat al seu laboratori i que no és fàcil, o el Bill Gates, no? Però clar, això ja és molt difícil. Potser algun dia, Víctor, t'acaben buscant, Bueno, no ho descartem. No ho hem de descartar. T'he dit abans que et faria una... Per exemple, el Pau Gasol, sí? No sé per què, em va buscar. Ah, sí? No sé per què. I li vas dir que sí, evidentment. Sí. A través d'una persona d'esports, de La Vanguardia, em va trucar i diu, Víctor, no sé per què, però el Pau Gasol vol que l'entrevistis tu. No vol una entrevista d'esports. Vol una entrevista a la contra. Perquè em sembla que era perquè volia explicar un projecte d'una fundació que tenia que encaixava més en una entrevista personal humana que no d'esports, no? I jo encantat, i la vaig fer, mira com estem ara tu i jo, no? Bueno, sí, hi ha hagut alguns casos que sí que m'han buscat, sí. T'he promès abans que et faria una FALAC, no? A veure. Jo soc professor de secundària i batxillerat, a part de fer aquestes entrevistes, i porto treballs de recerca, no? I en molts treballs de recerca, doncs, el que fan els alumnes són entrevistes, no? I jo sempre el que dic és que les entrevistes han d'agafar com a model la contra de La Vanguardia, perquè teniu un tipus d'estil que no és el de pregunta-resposta,
i els alumnes primer se sorprenen, no? Perquè clar, el que feu a la contra no és una entrevista convencional, és com tu deies, una conversa, no? I he tingut entrevistes seguint l'estil de la contra molt xules. Mira, t'ho agraeixo molt, perquè jo crec que això és molt important, això que fas tu, i molt bonic, que és, d'entrada, els alumnes assenyalar una cosa que segurament potser ni sabrien ni que existeix. No ho saben, no ho saben. Per què? Perquè La Vanguardia és una cosa d'en paper de l'abuelo. Ja. És a dir, ells estan en una altra dimensió. I clar, que hi hagi un profe que els digui, hòstia, mira, aquí en aquests papers hi ha una cosa interessant a darrere. Hòstia, jo t'ho agraeixo enormement. No, t'ho dic de veritat, T'ho agraeixo enormement. I si després algú d'aquests seus alumnes, algun aprèn alguna cosa o ho fa bé, millor de millor. Però ja el fet que ho llegeixin em sembla meravellós. I tant. Víctor, tu no només ets periodista, sinó també ets escriptor, no? I un escriptor que ha tingut molt d'èxit, sobretot arran de la teva última novel·la, La filla del capità Groc. Com va néixer la teva passió per escriure? Home, mira, en principi, quan jo vaig decidir estudiar periodisme, ho vaig decidir perquè m'agradava llegir. M'agradava llegir i m'agradava escriure, però jo em tallava molt, és a dir, em costava de plasmar... Bueno, sí, plasmava coses per escrit, però per mi, no? Però era una miqueta pudorós en aquest sentit. Llavors, el periodisme em va ajudar a compartir el que escrius amb la gent, perquè es tracta d'això, de publicar-ho, no? I, de tota manera, van passar molts anys, vaig trigar molt, a animar-me, a decidir-me a escriure una novel·la, perquè jo el que he mitificat des de petit sempre ha estat això, la novel·la, no? El gran escriptor que escriu una novel·la. I per això em semblava a mi una cosa inabastable, una cosa massa gran per mi. El fet de treballar tant d'anys escrivint em va donar seguretat i em va animar, però ja quan tenia 50 tacos... Ah, sí? Sí, em va animar a escriure la primera novel·la, que va ser El Càter Imperfecte, però tenia 50 tacos. I després he anat escrivint i publicant altres, perquè ja, quan perds aquest corser, aquest tapó, aquesta vergonya, aquest pudor, te n'adones que és meravellós, no? Poder deixar volar la imaginació per construir un món, amb tots els seus detalls, és un repte, home, que exigeix molta energia, però que és molt bonic. És a dir, que no eres el típic nen que guanyava tots els concursos a l'escola, no? No. Sí et diré que quan estava, jo diria que a primer de BUP, hi havia aquell famós concurs de redacció de la Coca-Cola. Encara hi és. Jo porto alumnes de segon d'ESO al concurs de la Coca-Cola. Doncs en aquell concurs vam quedar un parell de finalistes. Sí, en aquella època vaig guanyar, però vaig guanyar ser triat. Després vaig enviar l'escrit o el conte i nunca más se supo, Vas haver d'anar a Barcelona, aquell on hi havia tots els triats en classes enormes, però jo també ho vaig fer, No vaig arribar tant. Va ser al col·le. Doncs parlaves del Càter Imperfecte, has escrit La filla del capità Groc i Amor contra Roma. Novel·les històriques. Et centres sobretot en novel·la històrica. Per què, Víctor? Doncs perquè crec que la història és fascinant, que lamentablement, i això ho has de corregir tu, a les escoles, al col·le, a mi almenys m'ho va semblar, no ens ho van explicar bé. És a dir, jo després quan he llegit Història i vida, per exemple, revistes d'història o llibres de rerefons històric, me n'adono que la història és fascinant, no? És millor que qualsevol novel·la d'invenció. I a mi sempre m'ha tret. I segurament és perquè em faltava alguna cosa, em faltava saber més coses de la història, no? Perquè probablement a la meva època s'explicaven les genealogies dels reis o fets històrics molt remarcats, però no la vida de les persones. I a mi això és el que m'atreu, no? La vida quotidiana de la gent senzilla i humil, que és la que fa la història. I a partir d'aquí hi ha hagut 3 o 4 arguments que a mi m'han interessat des que era molt jovenet. Un és el dels càtars, l'altre és el de les guerres carlines, i després també he fet una... Roma clàssica, i després també he fet una novel·la sobre Federico García Lorca, que es diu Jo pude salvar a Lorca, que té a veure amb la Guerra Civil, perquè el meu avi hi era allà, no? Llavors sempre busco un escenari històric que sigui captivador, que sigui suggerent, i un argument que d'alguna manera em toca.
per alguna passió personal, per algun antecedent meu, perquè jo he conegut molt un territori determinat, com és el Maestrat, i m'ha interessat saber el que ha passat allà, i quan arriba el moment que ja ho tens al cap, la necessitat que a mi em mou és compartir-ho. Perquè jo soc el típic passat que a les sobretaules comença a explicar històries, no? Perquè mira què m'han explicat, mira què he sabut, mira què sé... I va arribar un moment que em pensava, mira, deixaré de torturar els meus amics a les sobretaules, ho posaré per escrit, ho publico i ja s'ho llegiran. I una miqueta la mecànica va ser aquesta, Què sents, Víctor, quan de cop i volta veus que el teu llibre ha estat número 1 en ventes a Sant Jordi? Perquè això ha de ser brutal, no? És una experiència increïble, molt adrenalínica, molt addictiva i molt emocionant, no? Mira, jo he viscut una cosa que jo crec que poquíssimes persones han viscut, no? Molt poques, que és que siguin les 9 de la nit del dia 23 d'abril, dia del llibre, dia de Sant Jordi, amb una casera del Passeig de Gràcia, i veure venir el cap de premsa de l'editorial, que m'havia publicat La filla del capità Groc, que tenia el Premi Ramon Llull, sí. i que vingui amb el mòbil a l'orella, em miri i faci així. I jo dic, què m'està dient? I quan penja diu, Víctor, ets el més venut del dia de Sant Jordi. I tu al·lucinant, no? Clar, jo no m'ho creia. Però sí, el dia següent, portada de cultura a l'avantguàrdia, jo amb la rosa i el llibre, i el meu llibre el més venut. Clar, això li passa a poquíssimes persones i a mi no em tornarà a passar mai més a la vida. És a dir, és una cosa que si et passa una vegada. Però em feia molta gràcia, Víctor, perquè quan jo et segueixo molt per televisió i quan l'Alfons Arús et deia Víctor, has estat número 1, a tu et feia com vergonya, saps? És que sí, perquè em sembla inverosímil. Jo no soc un escriptor de llarg recorregut, jo no soc com t'explicava, no soc una persona que porti, en aquell moment sobretot, l'any 16, 20 anys publicant. Era la meva tercera novel·la i va ser realment una gratificació enorme que tingués el premi. El premi va ajudar, perquè les persones quan el dia de Sant Jordi compren llibres es mouen per als referents dels premis i de les entrevistes, però és igual, el fet és l'experiència, és a dir, sentir que ets la persona que més llibres hi han comprat aquell dia no té comparació amb res, de veritat. Per mi és una cima de la meva experiència vital. I què senties, Víctor, quan la gent et venia... Perquè jo no sóc escriptor i penso, si fos escriptor el que més il·lusió em faria és que la gent volgués que li signés, potser més que ser el número 1 en vendes, no? És a dir, veure la cara de la gent. Això. Cada persona que ve a les cues de signatura de llibres o venia, perquè ara això està tot congelat fins que torni a la normalitat, no? És un lector, no? Veure-li la cara, veure la mirada, i et sembla meravellós. Jo ho he vist com un miracle, no? Una dona jove, una dona gran, un senyor que ve amb la seva dona, una mare que ve amb la seva filla, ostres, un noi jovenet que diu que li agrada molt llegir i que li ha agradat molt i que li dediquis. Ostres, és molt gratificant i et compensa de moments que estàs sol escrivint i penses, això ho estaré fent bé, això li interessarà a algú. I quan et venen aquestes persones i te diuen que els ha donat un moment de plaer i que s'ho han passat molt bé, doncs ja està, tot està bé. Víctor, tu ets periodista, ets escriptor i has estat profe. Encara ets profe? No, vaig ser profe de l'any 90 a l'any 2000. Aquells 10 anys vaig donar classes a Bellaterra una època, periodisme, i després una altra a la Pompeu... No, a la Blanquerna. Eres bon profe o que eres d'aquests que provava amb 4 o què? Això és molt relatiu. Jo, clar, com han passat, imagina't, des de l'any 90 han passat 30 anys, no? Què dic? Sí, 30 anys. Sí. Doncs m'he trobat sovint persones que van ser persones de 15 anys menys que jo, que van ser alumnes meus, no? I em diuen que tenen un bon record. Llavors jo... Ja està, amb això ja està, Víctor. Si una persona que han passat 20 anys et diu que té bon record, què més vols? Ja. Jo te confessaré que jo disfrutava molt d'impartir la classe. M'ho passava bomba, m'agradava, però ho passava molt malament per avaluar. Passava molt malament per corregir treballs i exàmens, molt. Era un patiment al mes de juny. Jo cada mes de juny em deia, per què faig això?
I vaig estar 10 anys, Però al final, si ho vaig deixar, en bona part era per el patiment d'avaluar. Em costava molt. Primer la feina física de llegir i d'avaluar, i després el dubte de, bueno, què li poso? Un 6 i mig? Ja, un 7? Un 7 i mig? Al final jo tirava cap amunt, Molt bé, com ha de ser. I les assignatures que feies eren sobretot del món de la comunicació. Del món de la comunicació. Era sobretot història de la televisió i anàlisi. És a dir, els hi feia veure sèries de televisió i els ensenyava com llegir-les, no? Com analitzar-les. I ho passàvem bastant bé, era entretinguda la matèria. Puc preguntar-te quina és la sèrie preferida o el programa televisiu preferit teu? Home, jo tinc 2 o 3 sèries que per mi són les millors de la història. A veure, confessa-me-les. Les millors de la història. Sens dubte, n'hi ha 2 que per mi són icòniques, que són Jo, Claudio. Evidentment, sí. Amb Derek Jacobi com a Claudi. És meravellosa. De fet, en part, aquesta sèrie és la culpable de que molts anys després, com 30 o 40 anys després, jo fes Amor contra Roma. Perquè em va fascinar tant com explicaven les relacions personals entre l'emperador, la dona, la família d'August, que és quan em vaig adonar de lo poc que m'havien explicat la història de l'escola, no? Perquè a mi m'haguessin explicat aquestes trames al col·le i jo m'hagués fet historiador, jo no hagués estudiat periodisme, hagués estudiat història, no? Per tant, Jo, Claudio, està en un pedestal per mi, no? I després, Retorno a Brideshead. Retorno a Brideshead és una sèrie, anglesa també, i que és l'adaptació d'una novel·leta molt breu. Però com aconsegueix aquesta sèrie posant peus als escenaris d'aquells jardins i aquells palaus britànics, anglesos, els personatges, el matís psicològic de cada un d'ells i les relacions entre ells, la música, una música barroca de fons, a mi em transportava. Jo la vaig veure amb 20 anys i em transportava a aquell món i jo volia ser com els personatges de Retorno a Brideshead. M'apunto a aquesta segona sèrie que m'has dit, perquè la veritat és que la desconeixia. La primera sí, suposo que et vas enamorar de Lívia, com jo. Home, clar, Lívia, hòstia, terrorífica Lívia, sí, però intel·ligentíssima Lívia. Sí. I escolta, i un altre que també et diré, és un altre registre, el registre de l'humor, de la comèdia, absolutament irresistible, és Fawlty Towers. Pensava, ara em dirà Fawlty. Sí. Cada vegada que la veig, i al llarg d'aquests últims 30 anys l'he vist diverses vegades, inevitablement moro de riure. Em fa molta risa. El personatge de John Cleese, l'amo de l'hotel, és que em tronxo, és boníssim. Clar, però fixa't, Víctor, que m'has dit sèries antigues, no? No m'has dit sèries actuals, que suposo que... Jo soc gran, jo soc molt gran. Soc gran. Clar, creus que la tele actual és la tele que ens mereixem? Tu com a crític televisiu i com a... Sí, perquè jo sempre he mantingut una tesi des de fa 35 anys que escric crítica de tele, i és que en tot moment la tele que hi ha és la tele que ens mereixem. Per què? Perquè qui tria les coses que es miren som els telespectadors. És a dir, que som nosaltres, amb les nostres tries, amb les nostres eleccions, les nostres inclinacions, els que d'alguna manera acabem determinant que els executius facin el que fan, no? Ells, és veritat que ells són molt mandrosos, no? I molt covards. És a dir, ells quan veuen que una cosa funciona, la copien. Quan veuen que una cosa no funciona, no la fan. És a dir, ells no arrisquen, això és veritat. No hi ha risc. Però si de sobte tots nosaltres comencéssim a mirar un tipus de programes més exigents o més especials o difícils de fer, ells se n'adonarien i els farien. És a dir, que això és una corresponsabilitat entre nosaltres i els executius de les cadenes. Clar, i amb tot això, sent periodista, escriptor, etc., què et queda per fer, Víctor? Perquè fas tantes coses que... Sí, és veritat. Mira, ràdio la faig amb el Jordi Basté. Televisió ara la faig molt, perquè estic amb l'Arús els divendres, amb la Gemma Nierga els dijous i amb el Ricard Ostrell els dimarts a TV3. Per tant, aquest any és l'any més televisiu dels últims, no? I premsa amb la Contra la Vanguardia cada setmana 2 vegades, com a mínim, perquè després tinc la crítica de tele dels diumenges, la Vanguardia, i articles cada vegada se'n demanen. I els llibres quan tinc el forat que m'ho permet,
faig. Llavors, realment, em queda per fer teatre. Jo hauria de fer teatre. Sí, se't veu un tio teatrero a tu, eh? A mi m'agradaria un dia que em digués alguna companyia teatral, em digués, mira, tenim un personatge per tu. Seran 2 mesos, no? De cada dissabte a les 6 de la tarda. Jo ho faria. Un missatge des d'aquí al món, no? Si teniu un personatge per mi en una obra de teatre, jo ho faria. A mi m'agrada molt la comunicació i clar que m'agradaria, potser, doncs, un programa de ràdio nocturn que estigués jo amb un amic o 2 xerrant de filosofia, de poesia, de literatura, de novel·la. Buah, m'encantaria. Víctor, doncs, i clar, tens, suposo, futurs projectes. Sí, tinc al cap ara un llibre que no t'explicaré detalls perquè sóc supersticiós. Crec que els projectes literaris s'han de portar en la intimitat, amb les hemorroides, i que fins que ja no ho tens fet, millor no parlar-ne, no? Però sí, tinc una idea al cap que m'agradaria d'aquí un any i mig poder presentar-te-la. Doncs moltíssimes gràcies, Víctor, per haver acceptat la invitació d'aquest programa. Ha estat un honor per nosaltres i especialment per mi poder-te entrevistar aquests minuts, de veritat. Jo t'agraeixo que facis el que fas en l'escola i continua fent-ho, perquè t'ho agrairan. D'aquí 20 anys aquests nois te'ls trobaràs pel carrer i diran mira, tinc un bon record de tu. Doncs moltíssimes gràcies, Víctor, de veritat. Avui hem descobert una de les cares que s'amaguen darrere de l'avantguàrdia, la contra de l'avantguàrdia. La setmana que ve continuarem descobrint més cares. Ens veiem al FICA de la propera setmana. Adéu.